Hola, buenas noches. ¿Sabes lo que es el VIH? Mira, tenemos información porque hoy es el Día Mundial contra el SIDA. ¿Sabeu lo que és el SIDA realment? Per on se transmeteix i això? Per la sang. Per la sang. Quan dues persones utilitzen la mateixa xip. Sabeu quin és el mètode per a evitar que passi això? Ficarse protecció. O no meterse agujas que se haya metido otro. Posar-se preservatiu. Preservatius. Utilitzant preservatiu amb l'acte sexual. Estar ben informada de que les xeringues no siguin utilitzades per dues persones i si l'altra persona no triga alguna malaltia. Utilitzar anticonceptius. Quan van a fer una transfusió de sang que estiga ben net. Que no utilitzin la mateixa xeringa i que estiguen neta.